Presentem avui una activitat des de l'àrea de joventut amb la que volem destacar la música i en concret la música dels grups de la nostra província. Perquè a la nostra província, a les nostres comarques, tenim grups i solistes de gran qualitat i què millor manera de visibilitzar-los que amb una ruta de concerts per tot el territori i amb aquest bicentenari. Muchas gracias por invitarnos a tocar. Yo toco en dos de los grupos, en Back to the Hills y un proyecto con mi nombre. Y la verdad es que es increíble, es muy chulo que las instituciones hagan esto por la música de la región. No volia ser única i exclusivament un aniversari, diguem, que es quedara en estes quatre parells, que es quedara així purament en la institució, ni que tinguera, que ho ha tingut també i feia falta que ho tinguera, ixa vessant, diguem, més històrica, més acadèmica, més de congressos, sinó que era, com pense que és un qualificatiu per a tota la nostra gestió i la nostra estratègia, isquera al carrer i estiguera al carrer i estiguera en els nostres pobles i en les nostres ciutats.